Hola, hola, anem a fer les raons trigonomètriques. Ara sí, ja comencem amb el que és trigonometria, sinus, cosinus, tangent, però què és tot això? Doncs anem a veure-ho. Primer hem de saber identificar que és un triangle rectangle. Això és un triangle rectangle. Per què? Perquè té un angle recte de 90 graus. Aquest angle és un angle de 90 graus. Val? I després hem de saber algunes peculiaritats. És a dir, té dos catets i la hipotenusa. La hipotenusa no vol dir que és el costat més llarg, vol dir que és el costat davant, veieu, davant de l'angle recte, davant dels 90 graus. Per tant, els altres dos són catets i la hipotenusa és el de davant de 90 graus. Bé, què més hem de saber? Utilitzarem lletres A, B, C. Les lletres majúscules, com veieu, A, B, C majúscula, són els angles. Aquests angles es diran amb lletres majúscules. I com ho farem? Primer donarem l'angle A al 90 graus i anirem voltant com les agulles del rellotge per fer l'ordre de A, B, C. A, B, C. I les lletres minúscules seran les dels costats. Si jo tinc la A aquí, la de davant, és a dir, la hipotenusa, serà la A minúscula. Si jo tinc el B aquí, la B minúscula serà la de davant. I la C, la de davant. Sempre com si es poséssiu a l'angle i miréssiu cap endavant. Val? És a dir, el B aquí davant. Val? El C aquí davant. Veieu que és senzill. Això tan senzill, teniu un 80% guanyat de tota la resta, perquè hi ha gent que no entén això i és impossible que faci un problema o un exercici de raons trigonomètriques. Llavors, el que hem de saber ara són les fórmules. Aquestes són les fórmules que ens haurem de saber. Alguns truquillos. Sempre és sinus, cosinus i tangent. Llavors, tenim només el catet oposat i la hipotenusa. Sempre ho farem envers angles aguts, és a dir, mai ho mirarem d'un angle recte, ho mirarem d'un angle agut, vol dir de menys de 90, aquest o aquest. Normalment trobareu aquesta lletra, que és l'alfa, sempre serà sinus d'alfa, cosinus d'alfa, normalment, o de beta. Després ja farem del B o del C, val? Llavors, mica en mica, a poc. Primer, el sinus d'alfa de qualsevol angle sempre és el catet oposat entre la hipotenusa. Si nosaltres féssim el sinus de B, seria el catet oposat, el de davant, oposat sempre és el que té al davant, entre la hipotenusa, que ja sabem que és aquesta. Val? Cosinus d'alfa, catet contigu, el que continua. Hi ha vegades que posen adjacent, és el mateix, contigu que adjacent, és a dir, el que continua de l'angle, val? Si jo tinc aquest angle, aquest és el catet que continua. I em dieu, i aquest per què no, Alba, si també continua? És que aquest no és un catet, és la hipotenusa, per tant no pot ser. L'únic catet que continua és aquest. Per tant, cosinus continua, veu? Co, per això, un truquito, i hipotenusa, entre hipotenusa, que ja sabem que és aquesta. I la tangent és oposat entre contigu, sempre relaciona els catets. Per tant, truquitos, si veieu el sinus, val? Sinus i cosinus tenen nus, com la inus. Val? Llavors, el sinus i el cosinus es divideixen entre hipotenusa i després el cosinus va amb el contigu i llavors l'oposat només queda per el sinus. És a dir, només hi ha tres costats, hipotenuses, contigus i oposat. Jo pensava de jove, no? Si cosinus va amb co, doncs el sinus va amb l'oposat, perquè no hi ha més costats. Val? I després la tangent sempre pensava l'oposat a dalt, contigu. Però hi ha cadascú que es faci els seus truquillos. Val? Jo us dono el meu, si no us funciona, busqueu-vos un altre. Llavors, jo ara us he dit la teoria, ara anem a veure com seria en aquest exemple d'aquest triangle. Anem a fer, per exemple, sinus de B. Seria el catet oposat de B. Quin és el catet oposat de B? El de davant, B petita.
entre hipotenusa, que és A. Recordeu que la hipotenusa sempre és aquesta. Si voleu us poso amb els colors, potser millor, en comptes de posar-ho... Vale, aquí. És a dir, B entre A. Val. Ara, cosinus de B. Val? Sempre hem de mirar des d'aquest angle de B. I diu catet contigu, el que continua aquest, el C. C entre hipotenusa, per tant, A un altre cop. I ara tangent de B. La tangent de B és l'oposat entre el contigu. L'oposat quin és? El de davant, el B. Per tant, B entre el contigu. Quin és el contigu? El que continua, el C. Per tant, ja ho tenim. I això seria del B. El mateix podríem fer si ho miréssim del C. Val? Anem a fer-ho així més ràpid. Sinus de C ara. Doncs, de C és l'oposat. Quin és l'oposat de C? El que té davant. C petita. C entre hipotenusa, que és A. Després, cosinus de C. Quin és? El contigu. Quin continua des del C? Aquest. Aquest és l'únic catet, que aquest és la hipotenusa. Per tant, B entre A, que és hipotenusa. I tangent de C seria el oposat de C, que és C petita, entre el contigu, que és B. I com veieu, entre els dos, què són? Doncs una mica al contrari. Veieu? Aquests dos són al contrari i aquests dos són inversos. Doncs anem a veure ara un exemple numèric. Sé que aquest vídeo és llarg, però és el que hi ha, estem introduint temes. Un exemple numèric. Anem a veure. El sinus. Us heu de recordar, això sí, de les fórmules. Sinus de B. Vinga, anem a fer. El sinus. Recordeu, sinus catet oposat. Per tant, catet oposat del B és este d'aquí. Per tant, 3. 3 entre hipotenusa. Recordeu, sinus, hipotenusa. 7. Doncs fins aquí, 3 setens. Ara, cosinus de B. Cosinus contigu. Quin és el contigu de l'angle B? El que continua, aquest, el C, que són 5. Per tant, 5 i cosinus entre hipotenusa. Per tant, 7. 5 setens, perfecte. I ara la tangent. Tangent de B. Sempre poseu l'angle, no es pot deixar. Llavors, la tangent, recordeu que era l'oposat entre el contigu. Per tant, l'oposat és 3 entre el contigu. Recordeu que el contigu era el que continua, per tant, entre 5. I això seria el de B. Anem a fer el mateix per el de C. Vinga, i així practiquem. L'oposat de C, el de davant, el 5. Per tant, 5 entre hipotenusa, 7. Cosinus de C serà el contigu. Quin és el contigu de C? El que continua i que no és la hipotenusa. 3. 3 entre 7, perquè és la hipotenusa. I després la tangent de C és l'oposat. Quin és l'oposat de C? Aquest d'aquí, el que està davant, el 5, oposat entre contigu. Quin és el contigu? 3, que és aquest d'aquí, continua. I ara sí, ja estaríem. Com veieu, hem trigat 2 minuts, hem fet 6. Per tant, molt senzill, molt fàcil. Sobretot és en recordar-se o tenir les fórmules al costat i sabent quin és el contigu i l'oposat, ho tenim tot guanyat. Vinga, adeu!